Anem a començar la jornada de sessions. Primer de tot, agrair la vostra assistència I donar-vos la benvinguda a l'estand de la Diputació de Barcelona. Com sabeu, la principal tasca de la Diputació és donar suport als municipis I donem suport als municipis de moltes maneres, de forma econòmica, de forma material, de forma tècnica, tecnològica, I una d'aquestes maneres és aquest estand que serveix per donar veu a alguns dels projectes dels municipis del territori. Alhora aprofitem els tècnics de la Diputació per poder explicar alguns dels projectes interns que fem per poder desenvolupar aquesta tasca. I sense més dilació, començarem amb la primera sessió del dia I de la setmana. La presentaran el senyor Albert Martínez del Servei de Manteniment d'Edificis de la Diputació I el senyor Vicenç Gibert del Laboratori d'Edificació de la Universitat Politècnica de Catalunya, que ens presentaran la conferència de la modelització d'un edifici de l'administració pública amb tecnologies BIM per a la seva explotació des de la perspectiva de Facility Management integrat a un recinte. Comencem. Hola, bon dia a tothom, moltes gràcies. Com ha comentat, aquesta ponència la farem, diguéssim, entre dues institucions, la UPC per una banda, Diputació per una altra. Jo una mica explicaré la qüestió des del punt de vista de la Diputació de Barcelona I després donaré pas al Vicenç Gibert que explicarà més la tecnologia. En primer lloc, el que farem és explicar una mica breument què és la Diputació de Barcelona, que com ja han dit, és una administració pública local que proporciona suport als diferents municipis de la província de Barcelona. I una mica com a propietat per caracteritzar-la, disposem d'un pressupost de 800 milions d'euros anuals, dels quals es destinen 1,7% a la conservació I manteniment d'edificis, és a dir, uns 14 milions. Tenim uns 3.000 empleats I d'aquests un 3% està destinat al servei de manteniment. Com a propietat, val a dir que és una propietat corporativa, institucional, I que es dedica a proporcionar les millors condicions possibles pels seus empleats que puguin desenvolupar les seves tasques, que sobretot són administratives. El patrimoni que té Diputació es caracteritza, diguéssim, per aquests conceptes. És un patrimoni molt extens, molt estès, heterogeni, que el tenim en règim de propietat I que és un patrimoni que ja tenim construït. Molts d'aquests recintes I institucions, no sé si el coneixereu, Maternitat, Can Serra, que és la seu corporativa de presidència, després els recintes de Mundet, Torribera, l'escola industrial allà al carrer Urgell, després hi ha una dispersió d'oficines de gestió tributària per tot el territori. Amb això és el que em volia referir com a diguéssim, propietat molt dispersa. Amb dades, tenim 227 edificis amb una superfície de 200.000 metres quadrats, gestionem 4 recintes que són doncs això, 85 hectàrees I com veieu, sobretot les funcions principals són administratives, però fem una mica de tot. També tenim habitatges, serveis, edificis docents, sociosanitaris, tenim alguns edificis que estan buits. I conscient de tot aquest tema, la Diputació de Barcelona ha volgut implantar la metodologia aquesta, la forma de treballar BIM, al sector de l'edificació, perquè creiem que aquesta tecnologia ha de facilitar la gestió que tenim d'aquest patrimoni. Sobretot vist des d'una perspectiva del facility manager. No? Per això hem creat un conveni de col·laboració amb l'objectiu, llegeixo literalment, d'aplicar I utilitzar un sistema digital de modelatge per a l'edificació, el que es coneix com a BIM, mitjançant una experiència pilot a l'edifici Mitjor, que és el que veurem, que està ubicat al recinte de Mundet, amb la finalitat de generar un suport virtual d'aquest edifici que faciliti la gestió tècnica integral del mateix. Per situar-nos una mica, a l'edifici Mitjorn està el recinte de l'escola industrial I com una mica d'història va ser construït l'any 70 originàriament com a residència assistencial per nens. A l'any 85 va haver-hi una primera rehabilitació
i després de l'any 92 va quedar buit durant una temporada i a partir del 2009 es va reformar l'edifici en diverses fases per adaptar-ho a ús administratiu. Com a dades, també uns 7.500 metres quadrats, hi ha dos blocs, és una planta baixa més 5 d'alçades amb dos soterranis, aquí tenim una planta tipus i bueno, la complexitat d'aquest edifici pues, fa que la seva gestió sigui una mica complicada. Sobretot des del punt de vista dels gestors de l'edifici i del pla d'explotació, pues, bueno, gestionar aquell edifici significa que hem de tenir cura de totes aquestes activitats, no? De serveis, de manteniment, de neteja, de seguretat, de suport, de gestió d'espais, el que és també gestionar els béns immobles, redistribució d'espais, bueno, ja veieu que és com un pop que estén les seves tentacles per tot arreu, no? I això se'ns genera una quantitat de documentació molt dispersa, amb molts formats que no són editables, i això és el que ens fa és complicar la gestió diària de cada dia. Perdó. Aleshores, el que hem comentat, aquesta complexitat i varietat de les activitats, el que ens fa és que tinguem que tenir molt clar que l'enfocament que volem és un enfocament integral, que és el que es coneix actualment com a facility management, no? I sobretot que ha d'estar orientat al client, als usuaris dels edificis. Aleshores, això és que hem comentat, no? Pues, bueno, totes les dades que tenim de l'edifici, les dades que necessitem per gestionar-lo, no són accessibles fàcilment perquè estan molt disperses, no són homogènies, no es poden tractar fàcilment, no estan relacionades, i el que dificulta això és transformar aquestes dades en informació amb la qual prendre algun tipus de decisió de cara a l'explotació de l'edifici. A partir d'aquí, vam entrar en la col·laboració amb la UPC, que a partir d'ara el senyor Vicenç Giver ens explicarà ja la tecnologia que estem fent servir per modelitzar l'edifici. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, voldria agrair a Diputació el que ens permeti parlar davant de tots vostès i explicar una mica aquestes experiències que hem portat de forma conjunta. M'agradaria dir que és una experiència atrevida, no és una experiència, diguéssim, a l'ús habitual, i per tant, tant la Diputació com la Universitat Politècnica s'ha marcat uns reptes altament tecnològics. És a dir, no volem parlar del que s'ha de fer avui, sinó de quina manera i com ens hem de plantejar el futur. Una mica per aquesta raó és aquesta transparència una mica eclèctica de quina és la situació que ens estem trobant, quin és el debat que vam generar conjuntament entre la Politècnica i la Diputació. Vine, estem davant de models habituals, d'ús habituals, que ens porten a fer manteniment, però no necessàriament manteniment vol dir una gestió integrada. Fer manteniment és car, fer previsió és car, i el que hem d'anar és a uns sistemes molt més predictius que ens permetin avançar-nos a les problemàtiques que tindrem de futur. Per això jo els plantejo aquí aquest paradigma una mica en aquesta transparència. Quina és la situació, diguéssim, en què ens movem més possibilista en aquests moments? Pues tenim els clàssics programes de dibuix amb CAD, els GMAUs que ens permeten gestionar, bueno, diguem, d'alguna manera més o menys ajustada al que seria el manteniment, i els SAPs que ens porten tots aquests apartats, diguéssim, econòmics. Entre ells, a la vegada, no estan connectats, i per tant, el primer repte que ens van plantejar és com passar d'una situació possibilista a una determinista, perquè en el fons les administracions i totes les empreses el que persegueixen és una efectivitat del que estan fent, no? I en aquest moment el que ens van plantejar va dir, bueno, anem a veure un model de transició que ens porti d'aquesta situació possibilista a una determinista, en el sentit de que implementem BIM. BIM, en aquest cas, interpretat
com aquell element informàtic que ens ajudi a modelitzar coses que ara tenim de forma gràfica, no? Com i de quina manera això es pot vincular amb un Gemao, com i de quina manera això es pot vincular a altres tècniques més territorials, més smart, si es vol dir d'alguna manera, dintre del que siguin sistemes d'informació geogràfica i dintre dels SAPs. Perquè això, en aquests moments, ja hi ha plugins que ens permeten vincular aquestes, diguéssim, eines d'informació. Quan vam començar, i he de dir que aquí les dues institucions van ser valentes en el sentit de dir, escolta, per què no desenvolupem aquest model determinista, però a la vegada ens plantegem opcions de futur, no? Això que és tan difícil a vegades en l'administració, que nosaltres des de les universitats reclamem tant, en aquest cas ha estat possible per la bona voluntat de Diputació. I parlàvem d'aquest model de futur que tenen aquí a la seva dreta, on parlem del BIM no com un programa informàtic, sinó com un seguit de bases de dades que ens han de donar aquestes dades, han de ser suficientment potents, seleccionades convenientment per obtindre una informació correcta per a la presa de decisions. Juntament amb el GEMAO, juntament amb el SICS, com he dit, juntament amb el SAP, a fi efecte de treballar dintre d'un entorn del Big Data. El futur és aquest. El futur és modelitzar coses a través de dades que ens permetin aquesta informació fidel, que ens permetin imbrincar aquests conceptes que ara tenim de forma intel·ligent, d'alguna manera intel·ligent, i que de forma global ens permetin gestionar el parc immobiliari, en aquest cas de Diputació, complex, dispers i heterogeni, com ha dit el meu antecessor. En aquest sentit, nosaltres el primer que ens vam plantejar era quines eren les circumstàncies que es movia dintre la Diputació, a part del que ha fet el ponent d'explicar-nos quina és la finalitat última de la Diputació. Evidentment gestiona uns grans patrimonis a través d'un apartat de recinte, i aquests recintes en principi ens els estem plantejant com nuclis smart dintre del que es podria ser una concepció més gran de Smart City, no? És a dir, no deixa de ser un nucli petit smart que així l'hauríem de saber interpretar, no? I en aquest sentit, bueno, vam agafar el recinte de Mundet, en el que inclou la part edificació, inclou la part, diguéssim, d'elements més infraestructures i altres elements, i com i de quina manera, a través d'aquests nuclis que vostès poden veure aquí, serem capaços d'interrelacionar, de veure els vincles entre uns i els altres, no? En el fons, per tant, es tracta de no només atacar a uns nuclis determinats de forma independent, sinó visualitzar-ho de forma global, perquè el problema que tenim és de forma global. Bé, la primera experiència dintre d'aquest entorn, diguéssim, més habitual del que podria ser, tenim unes tecnologies actuals, volem passar a unes altres tecnologies, aquesta transició que he comentat abans l'estem fent, perquè d'alguna manera o altra també jo entenc que la Diputació requereix veure, plasmar, observar quina és la seva realitat, no? I en aquesta primera experiència vam partir d'aquesta documentació gràfica i d'aquests multitud de documents que disposa un projecte arquitectònic a fi d'efecte de veure com o quina era la dificultat o quins eren els problemes que teníem a l'hora de transcriure aquesta informació a uns models, diguéssim, BIM, no? Aquí teníem els plànols amb totes les representacions possibles, amb les diferents capes d'informació, etc, etc. En el fons, ens vam trobar una primera circumstància de complexitat, que nosaltres no volíem edificar aquest edifici. Aquest edifici ja estava edificat i, per tant, no el podíem entendre
com un projecte edificatori. L'havíem d'entraure, l'havíem d'entendre com un problema sistèmic d'algo, d'un component ja format en si mateix, no? I la seva concepció, la seva forma d'intervenció des del manteniment, des de la pròpia gestió, no podia ser com si l'anéssim a construir. Aquesta problemàtica, que he de dir amb honestitat, l'estem treballant, encara no la tenim resolta de totes a totes, però estem en el camí, estem fent avanços importants en aquesta concepció. Ens van portar a modelitzar-ho amb models Revit, és a dir, amb el Revit, en el programa Revit, que és un dels programes, diguéssim, més habituals, hi ha molts altres, però vam elegir aquest dintre del que seria el BIM, només exclusivament en aquests moments per modelitzar un producte. Això no vol dir saber com i de quina manera hauríem d'intervenir en ell, si és posar la primera pedra, no? I en aquest cas, bueno, tenim a partir d'aquests plànols, diguéssim, en CAD, com agafem aquesta informació i a través de treball, diguéssim, de camp de modelització, intentar fer aquests models que estem veient aquí, no? Estem modelitzant des del tot el que és la part estructural a la part de tancaments i estem fent també algunes experiències amb tot el que seria el tema d'instal·lacions. Després ens volem posar amb el concepte de servei, és a dir, quines adaptacions han de tenir aquests espais en funció de l'objectiu últim de les dues entitats, que és el servei cap a l'usuari, no? Per entendre tot això, que és una tasca de fer feina, per entendre'ns, aquí podríem parlar que no hi ha una part intel·lectual potent, sinó que simplement és una part com molt mecànica, a part de, bueno, estructurar una mica tots els menús i com i de quina manera haurien de formar-se aquests menús, entenent el producte com a producte. Nosaltres ens vam plantejar una sèrie de qüestions, diguéssim, claus per nosaltres a l'hora d'avançar en el projecte. Una d'elles és, escolti, no és el mateix construir que mantenir. Entenem que construir es fa d'una forma a través d'unes làmines tecnològiques de diferents materials, que es composen de diferents materials, que tenen atribucions diferents a l'hora de formalitzar parets, a l'hora de formalitzar sostres, a l'hora de formalitzar pilars, etcètera, etcètera, no? I que nosaltres hauríem d'entendre que aquest procés constructiu que va del centre cap endalt o a la dreta o cap baix, a l'hora de mantenir és totalment invers, és a dir, mantenim de forma inversa el que construïm. Per tant, això ens hauria de fer pensar en unes estratègies, diguéssim, des de la vessant del manteniment i de la seva pròpia gestió, diferents. Per això plantejàvem aquests models ascendents-descendents o en aquests models de dreta a esquerra, tant per el concepte, diguéssim, conceptual del que hauria de ser aquest nostre producte des del punt de vista imaginatiu, per entendre'ns. Per tant, és el que dic aquí, el procés de construir és invers al procés de mantenir, i aquesta l'hauríem de tindre clara, perquè si no fem un error fonamental, que és no entendre el cicle de vida d'allò que estem analitzant a l'hora de mantenir aquest edifici, perquè els temps, diguéssim, d'obsolescència de cada un d'aquests materials és diferent. I per tant, en aquest sentit, hauríem d'entendre'ls de forma diferent. En el procés, diguéssim, de gestió integral, el que nosaltres estem plantejant en aquesta nova visió de futur, en aquest concepte, aquest nou paradigma, aquesta aturada de dir, si voleu, no anem a ser productius, anem a ser intuïtius, anem a ser agosarats, ens hem plantejat unes fórmules a través de cadenes de valor
que impliquen des del client l'element clau. Identifiquem el client, identifiquem quines necessitats té aquest client, busquem quines són les seves demandes, extrapolem aquest client a veure què ens està demanant exactament, no el que li estem oferint, sinó el que ens està demanant. Caracteritzem aquestes demandes, anem a veure quina mena de serveis hauríem d'associar a aquestes demandes i a aquest tipus de client que moltes vegades i cada vegada és més exigent, també caracteritzant aquests serveis, quins actius ens faran falta per assolir aquests serveis amb aquestes demandes d'aquests clients, quins requisits ens hauríem de plantejar com a empresa per assolir tots aquests grans objectius i, finalment, quins seran els recursos que nosaltres haurem d'esmerçar a fi i efecte d'assolir tots aquests indicadors, diguéssim, a l'hora de establir el grau de compliment. Moltes vegades tenim aquella percepció d'anem fent, arribem al final, consultem o fem enquestes i veiem el grau de satisfacció del client. No es tracta d'això, es tracta de fer la inversa. Hem de sortir de partida sapiguem exactament quin serà el grau de satisfacció del nostre client. No ens ho ha dit ell. Hem de ser nosaltres capaços d'avançar-se en aquestes accions predictives que deia abans. En aquest anàlisi de dades, en el fons, el que busquem és transformar parets, sostres, finestres en dades. Dades que degudament compilades, que degudament estructurades, ens facin ser capaços d'extreure'n una informació que a la vegada, de per si mateixa, ella ens doni la solució. Els tècnics generalment busquem solucions, i a vegades el problema és el que ens marca la solució. No? I aquesta és, diguéssim, el gran canvi que nosaltres estem intentant desenvolupar des de la vessant de futur amb la Diputació. Escolti, anem a buscar aquella informació que sigui capaç de marcar-nos allò on tenim els punts estratègics i els punts de mira que hem de tenir en compte. A l'hora de què? De gestionar de forma eficient tot el nostre patrimoni, de fer-lo molt més econòmic. Intervenir és car, prevenir és car, hem d'anar a predicció, però nosaltres no podem prevenir això que fem ara si no tenim predicció. Jo no puc predir, si no puc prevenir si no he abans fet predicció d'allò que generalment em preocupa, no? o d'alguna manera o altra l'hem d'analitzar. Per tant, en una anàlisi de dades, estem buscant uns tècnics que són tècnics analistes de la informació i a través d'aquí arribar a la problemàtica, resoldre la problemàtica i arribar a les solucions. Bé, aquesta és una mica, a grans trets, el nostre projecte, un projecte que per nosaltres, per la nostra part, és engrescador, no per la transició, que això ho sabem fer, en tenim experiència, ho farem molt bé, sinó per aquesta nova visió de futur que de forma conjunta amb les dades i l'aportació de la Diputació pensem que serem capaços en breu de presentar un projecte molt diferent dels paradigmes que avui dia en tenim. Moltes gràcies per la seva assistència i espero que no els hàgim avorrit molt. Gràcies.